La finalitat d'aquest debat intergeneracional era posar en comú i intercanviar vivències pròpies d'una generació jove i d'una generació gran. I també contrastar diferents punts de vista en funció de l'edat sobre 4 temes clau de la persona, de les relacions humanes, com són les relacions de parella, les relacions de família, les relacions d'amistat i el concepte de felicitat. El debat es va considerar per les dues generacions molt positiu, molt intens. Es van veure cares d'emoció, d'haver compartit una vivència que alguns van considerar única, una experiència en definitiva que tots els participants i les participants van considerar enriquidora i amb ganes de repetir. Com a anècdota, doncs, destacar que un alumne de la generació gran em va demanar si veuria un alumne jove perquè li volia passar un llapisset de memòria amb informació que li serviria per fer un treball dels estudis de grau, amb la qual cosa això ja ho explica tot, no?